D'alguna manera és la segona fase d'un projecte que vam encetar fa 2 anys i és respecte a una senyalització d'una senda de la sequia del port. És una senda que d'alguna manera és l'aigua que naix del port d'Albaida i que rega totes les hortes d'Albaida, d'Algineta i del Palomar. Jo vinc en representació dels tres pobles, tant d'Albaida com d'Algineta i el Palomar, per a, en aquest cas és això, completar un poc la segona fase i que es puga portar a terme aquesta senyalització, perquè la veritat, avui per avui està ja traient-se profit per part de tota aquella gent, tant dels veïns d'aquests tres pobles com d'aquells que ens visiten, perquè volen fer senderisme, tot un poc aprofitant el tema de l'ombria del Benicadell, que és una zona molt bonica, recull un poc el rec que hi havia des de l'època dels moriscos i que es conserva encara i és molt apreciable. Gràcies a la Diputació pràcticament s'ha pogut senyalitzar tota aquesta senda i la veritat que estem molt agraïts a la Diputació de València en el sentit que ens hagi pogut col·laborar i poder senyalitzar tota aquesta senda i esperem que tots els que ens visiten i els propis habitants d'aquests tres pobles hi puguin gaudir.